Ara volem canviar de tema. Abans parlàvem d'aquesta enquesta que ahir va fer pública la Generalitat, que diu que el sí guanyaria un hipotètic referèndum d'independència a Catalunya. I això ha tornat a portar el debat sobre si una independència de Catalunya seria viable econòmicament. Ahir, per exemple, vam tenir una taula molt animada parlant d'això, de si el fet de ser independents també ens permetria, doncs, subsistir, no? Perquè no només es tracta de ser independents, sinó que, a més, hem de continuar, doncs, tenint força econòmica per continuar sent algú. I el Xavier ens explicarà ara quines possibilitats tindria l'economia catalana de tirar endavant. I em sembla que ho farem amb uns mapes, sí, i amb unes pantalles. A veure. Sí, senyor. A veure, jo la pregunta, quan a mi la gent em pregunta si Catalunya seria factible, si una Catalunya independent seria econòmicament factible, la veritat és que la pregunta em sobta. Mm. Em sobta una mica perquè no sé per què no ho ha de ser. L'argument normalment és que és un país molt petitet, molt poca gent, i que està rodejat de potències, en particular de l'espanyola, que ens intentaria perjudicar d'alguna manera o altra. Una mena de boicot. Una mena de boicot, per exemple. I aleshores la pregunta, llavors, clar, si això és veritat, doncs tots els països que són petitets, que tenen poca gent i que estan rodejats de potències beligerants, doncs tindrien a ser pobres. Però resulta que quan un va pel món i mira països que són de dimensions similars als catalans, resulta que això no és veritat. Nosaltres tenim 32.150 quilòmetres quadrats de superfície i 7 milions i mig d'habitants. Exactament, el que creus en el 32, 30.000, posem així per xifres rodones, 30.000 o 35.000 quilòmetres quadrats i 7 milions i mig de persones. I estem rodejats de dos, diguem, potències imperials, no?, que històricament han sigut imperis, com és l'Espanya per l'oest i França pel nord. Andorra mai ha sigut cap gran imperi. No. Llavors, busquem un altre país. Podem trobar un exemple a Europa d'un país que s'assembli en les dimensions amb Catalunya? I la resposta és sí. Hi ha un país que té una mica més de quilòmetres quadrats, no masses més, que té una mica més, no masses més, d'habitants, de 40.000 quilòmetres quadrats, 7.700 en lloc de 7.500, perdona, de 7 milions i mig, 7 milions com a 7 en lloc de 7 milions com a 5, i que està rodejat de grans potències imperials, Alemanya, França i Itàlia, i que a més té una cosa que és que els perjudica i que nosaltres tenim, que és accés al mar. Quan tu vols tenir una economia lligada a la resta del món i exportes i vols vendre coses per tot arreu, l'accés al mar és molt útil perquè el transport marítim és molt més barat que el transport aeri, i que si els suïssos intenten vendre anant cap al mar, o bé han d'anar cap al Mediterrani travessant Itàlia o França, o bé han d'anar cap al Bàltic travessant Alemanya o França. Per tant, estan en una situació de dimensions similar a la nostra, amb una situació geogràfica pitjor que la nostra, i segueixen estant rodejats d'imperis. De fet, estan tan rodejats d'imperis que ni tan sols formen part de la Unió Europea. Nosaltres sí que formem part de la Unió Europea. El qual no vol dir que si nosaltres fóssim independents, segur que seríem rics. Mm-hmm. Hauríem de fer les coses bé. Perquè Suïssa és rica. Perquè Suïssa, tots sabem que Suïssa és factible, tots sabem que Suïssa existeix, Suïssa és un país que funciona. I l'associem amb la riquesa. De fet, no és només un país que funciona, és un país que funciona molt bé. Uh-huh. Avui dia, Suïssa, un país igual que nosaltres en dimensions, és el país més ric d'Europa després de Noruega. Noruega és un país que produeix petroli, i quan el preu del petroli és alt, doncs els països que produeixen petroli, òbviament, són rics. Quan el preu baixa, es fan pobres. Però si traiem Noruega, que és un cas excepcional perquè produeix petroli, Suïssa és el país més ric de tota Europa. Si estigués a la Unió Europea, seria el país més ric de la Unió Europea. No hi és, a la Unió Europea, però té una renda de 42.000 dòlars anuals. Per tant, és un país que existeix, per tant, és factible, és un país que funciona molt bé. Ara bé, si nosaltres fóssim independents, seríem com Suïssa immediatament? La resposta és no. Perquè a més de ser petits, a més de tenir les nostres dimensions i a més d'estar rodejats d'imperis, els suïssos han fet moltes coses bé. Només cal pensar, només cal recordar la quantitat de coses que, si jo ara pregunto a l'audiència ara mateix, pregunto, escolta'm, coneixeu coses que es fan a Suïssa, productes suïssos? Mm-hmm. Estic segur que en coneixerien una pila. Jo, com que sabia que explicaries això, o m'imaginava, t'han importat uns quants de productes suïssos. Uns quants productes suïssos? Sí. Quina casualitat. Quina casualitat, eh?
A veure... Per exemple, què tenim aquí? Per exemple, Suïssa és coneguda per... quines coses coneixem de Suïssa, no? Xocolata. Sí. Tots coneixem la xocolata suïssa, les vaques suïsses, la llet suïssa... Això quan parlem d'aquests productes, pensem quin tipus de productes catalans són coneguts al món. Si tu vas a Xina i preguntes als xinesos què fan els catalans, si vas als Estats Units i preguntes què fan els catalans, què et respondrien? Si tu vas als Estats Units o a Xina i preguntes què fan els suïssos, et diran xocolata, segur. Ah. Què més et dirien? Això són francs. Francs suïssos. La banca suïssa, tots tenen calés els amagats a Suïssa. Què més és famós a Suïssa? Rellotges. Rellotges. Rellotges, gairebé tots els rellotges famosos que tenim avui dia es fan a Suïssa. Swiss made. Fins i tot aquesta estupidesa que tots hem vist, una navalla suïssa, sí. Aquesta cosa que s'obre per mil llocs diferents, que és absolutament incòmoda, però sí. Que es ven a tot arreu del món. Per tant, els suïssos han fet les coses bé. Si tu ara mateix vas als Estats Units i preguntes, escolta'm, què coneixes de Catalunya? Es coneixen dues coses. El cava poc, es coneix Freixenet i Codorniu una mica perquè estan allà ficats, però en el món del vi, en el món mundial del vi, som una cosa molt petita. De fet, de tota Europa el vi més famós és el vi de Rioja, no el vi català. Si tu preguntes pel món què fan els catalans, et diran dues coses. Una, Barça. Sí, clar. El Barça és conegut. I l'altra cosa, Gaudí. Mm-hmm. Però això no podem muntar una economia al voltant d'això, no? Exacte. La pregunta és, creieu de veritat que nosaltres podríem muntar una economia a base d'ensenyar la Sagrada Família? La resposta és no. Mm-hmm. La Sagrada Família és important, el turisme és una cosa important, però per ser una economia competitiva, una economia rica com Suïssa, es pot fer. Es pot fer. Ara, hem de fer els deures, s'han de fer les coses ben fetes, hem de trobar productes que s'exportin a tot el món. I fixeu-vos que no cal que siguin coses d'alta tecnologia. No cal que siguin Googles i Facebooks i totes les coses, tot això que molts dels nostres polítics estan obsessionats en produir les noves tecnologies i en tenir parcs biomèdics. Tot això no. Navalles, estúpides navalles del segle XVIII. Home, aquí tenim altres coses per això que hauríem de fer en tot cas és saber-ho vendre bé. Exactament. O sigui, la nostra riquesa vindrà de nosaltres saber fer bé les coses i de saber-les vendre bé a la resta del món. Per exemple, vam tenir aquí uns quants guies turístics que ens deien que el que més compren com a souvenir els turistes que venen és crema catalana. I els ingredients per fer crema catalana, potser podríem, seguint la línia de la xocolata, potser podríem exportar la crema catalana. Sí, podríem exportar la crema catalana. No sé si te la pots endur a la maleta, és més difícil que la xocolata, les navalles i el d'allò. I, escolta, Catalunya hauria de ser un país neutral i sense exèrcit. No cal. La part aquesta de Suïssa no l'hem de copiar. No cal. El que sí que és veritat, que hauríem d'anar al tanto, que si es produís la independència, en els primers anys segur que hi hauria un boicot espanyol. Ara, això no és necessàriament dolent, perquè ens obligaria a anar cap a una altra banda. Ens obligaria a una altra banda. I això sí que tenim un exemple del cava. Recordeu l'any 2006, a l'època aquella del debat de l'Estatut, que va haver-hi un boicot d'Espanya al cava català. I els espanyols, de sobte, que eren rics en aquells dies, es van dedicar a comprar xampany francès a 35 euros l'ampolla. Això, òbviament, els hi va durar poc, perquè no tenen prou calés per comprar xampany, i al final van acabar tornant al cava català. Però què va fer el cava català durant aquesta època de boicot? Van dir, escolta'm, tirem el cava a les escombraries, el tirem al mar, o busquem nous mercats? El que van fer va ser dedicar-se a buscar nous mercats, van dedicar-se a exportar, van dedicar-se a solucionar el problema d'una manera intel·ligent i creativa. Ho van fer. De manera que quan van tornar els espanyols, que no es podien pagar el Moet Chandon a 35 euros l'ampolla, resulta que el cava català ara té dos mercats. Torna a tenir el mercat espanyol, però a més, com que ja han après a exportar a Estats Units, com que ja han après a exportar a Àsia, com que ja han après a exportar a Sud-amèrica, ara resulta que el cava català ha sortit guanyant. Del boicot inicial. I per tant, l'argument aquest de que oi, cuidado, no demanem la independència perquè els espanyols s'enfadaran i ens fotran un boicot i sortirem perdent, jo diria, compte, que a vegades els boicots et fan posar les piles i el resultat final, com et demostra l'exemple del cava, acaba sent millor del que tenies abans del boicot. Molt bé, li fem un aplaudiment al Xavier Salamartín.